El govern espanyol ha de cedir al xantatge dels pirates de l'Alacrana. Demanem-li també l'opinió. El convidat de l'entrevista d'avui és el president de la Federació de Municipis de Catalunya i alcalde de Sabadell, Manuel Bustos. Bon dia, senyor Bustos. Bon dia. Què contesta vostè a aquesta pregunta? Un govern no pot cedir a cap xantatge i ha de fer tot el possible per recuperar els compatriotes que tenim allà. Això és el que crec que s'està fent i ahir la ministra Chacón ho expressava. Però de moment ja fa un mes que això dura, no? Lamentablement, i estic segur que no només les famílies, sinó jo crec que el conjunt de la societat estem compartint la preocupació i l'esperança perquè el govern trobi la solució adequada a un conflicte que no és únic, s'ha repetit en d'altres països i que esperem que es pugui resoldre com s'han resolt d'altres situacions semblants que han estat amb l'èxit. Situacions tenses, dramàtiques, complicades, com per exemple les que viuen en aquest moment tots els ajuntaments, goso a dir, tots els ajuntaments d'aquest país. Per què dic això? Perquè de l'interlocutòria del jutge Garzón a partir del cas Pretòria sembla que se'n podria desprendre l'ombra de la sospita sobre la manera com molts ajuntaments de Catalunya, perquè se'n citen diversos en aquesta interlocutòria completa, no només la publicada, haurien procedit a l'hora de requalificar terrenys, a l'hora de reurbanitzar la seva localitat, en definitiva també a l'hora de repartir comissions. És cert, senyor Cuní, és cert, però és injust. És injust que després de 30 anys de democràcia local, de 30 anys de gestionar el que és democràticament el progrés als nostres municipis, que un fet greu, extraordinàriament greu, pugui esborrar tota aquesta feina que milers d'homes i dones han fet al llarg d'aquests 30 anys. És més, avui, en aquests moments, hi ha més de 9.000 persones que estan treballant i gestionant els seus ajuntaments des de la confiança que els seus veïns i veïnes l'han depositat per gestionar de manera correcta, transparent i honesta el que és el progrés i el que és, en aquest cas, la transformació democràtica dels seus municipis. Com vostè veu aquestes imatges, ara fa uns instants era l'exalcalde de Santa Coloma, ara és l'exconseller Lavedra, què sent, què pensa? De tot, com qualsevol ciutadà, desconcert, incomprensió, també un xic de preocupació des del punt de vista de la imatge que es pot traslladar a la ciutadania, que pot trencar, i està trencant la confiança, que és un valor molt preuat perquè els que representem la seva confiança al front de les institucions, i també, si vol vostè, emprenyament perquè això no hagués passat mai. Ningú havia pensat que això pogués passar a Catalunya. Vostè és un alcalde emprenyat? No, de tot, de veritat, qualsevol ciutadà, no? Que està primer desconcertat, incredulitat pel que està passant i enfadat, evidentment, perquè pugui això representar la imatge del municipalisme català que sempre s'ha caracteritzat per la honestitat i la transparència. Doncs aquesta imatge avui pot ser encara una mica més enterbolida. Per exemple, a partir de les d'ahir al vespre, la manifestació d'uns 1.500 veïns a Santa Coloma de Gramenet, enarborant xoriços, intentant entrar a l'Ajuntament, són exactament aquestes imatges. Queremos una gestora, porque llevan 20 y 30 años metidos ahí, viviendo de la política. Entonces, queremos una gestora que salgan todos fuera, todos los que están chupando ahí. Exigimos también el paro inmediato de todos los proyectos urbanísticos especulativos que se están llevando a cabo en Santa Coloma y de aquellos que están previstos por iniciarse. Y finalmente también pedimos y exigimos una publicación de las declaraciones de bienes de todo el consistorio, es decir, de todos los miembros que forman parte del ayuntamiento y contrastarlos con su situación actual. L'ombra de la sospita, això passa a Santa Coloma, però avui també podria passar aquesta sospita, insisteixo, sobre Sabadell, per exemple. Sí, a més, en un mitjà de comunicació que Incasòl, que depèn de la Generalitat, en l'any 2003 havia tingut la sindicatura de comptes un informe posterior al 2006, que hi havia una desviació. Miri, és injust. Perdoni, aquesta imatge que està veient ara. Sí. Xoriços penjats, pòsters dient tots a la presó. Això és un mal a la democràcia, de veritat. Perquè d'aquí, segurament, pel que conec i m'han explicat algunes persones, hi ha lideratges polítics i també hi ha moltíssimes persones de bona fe que han tingut la necessitat d'expressar amb aquesta contundència i amb aquesta vehemència el seu emprenyament. I jo crec que l'hem d'entendre i l'hem de comprendre, però al mateix temps hem de deixar ben clar
que no hi ha millor representació institucional i democràtica que aquella que passa per les urnes. I jo, en aquest cas, estic segur que el mateix sistema donarà resposta positiva a les preocupacions i també a l'enfado que naturalment tenen els veïns de Santa Coloma. Vostè, com a alcalde de Sabadell, en aquest moment se sent comprès per la ciutadania, en aquest cas per la de Sabadell? O tem que una part de la ciutadania de Sabadell, com pugui temer qualsevol alcalde de la ciutadania del seu poble, de la seva vila o de la seva ciutat, avui se senti qüestionat? Injustament? Però si és normal, senyor Cuní. Amb tot el que està passant, i fins i tot la utilització política d'alguns polítics, d'allò que no és ben bé cert, d'allò que sembla que... Doncs, què esperem? Per exemple? No, vostè feia referència a les declaracions que s'han fet i la notícia, per exemple, de la senyora Arna Hernández. Sí. És molt sorprès. Acusen l'esposa del president de la Generalitat de tenir més de 15 càrrecs. Però, de veritat, que és una cosa que un queda molt sorprès de que de manera anònima surt a la xarxa, pel que m'han explicat, m'ho van explicar ahir, surt a la xarxa una difamació sobre una persona i s'acaba convertint en notícia i s'acaba convertint en veritat. Però, escolti, podem posar les coses en el seu lloc. Per exemple, jo he estat parlamentari. Avui un diputat del Parlament forma part de diverses comissions de treball dintre del Parlament. No són càrrecs. Són càrrecs que es desprèn de la seva responsabilitat primera i té un sol sou, perquè la llei ho estableix que no pot cobrar 2 sous de l'administració pública. A partir d'aquí, es construeix una notícia que no és certa en origen, però acaba semblant i ja és veritat i ningú el qüestiona. Jo crec que hem de reivindicar vostè en el programa que va fer el dimarts, que van passar tots els fets. Vostè va repetir, jo no el vaig veure, estava fora, però m'ho van dir. Vostè va repetir no sé quantes vegades prudència, respecte, presumpció, no podem... Jo crec que aquest és l'element que a vegades es desborda, ja li dic, i no tinc inconvenient en dir-li, segurament fins i tot alguns amb interès polític de desgastar a l'altre. Sí, però el fet que en aquest programa que anàvem coneixent les notícies sobre la marxa, les anàvem donant, doncs, amb molta cautela, prèviament les contrastàvem, demanéssim aquesta prudència, aquest equilibri, no vol dir que necessàriament, davant d'una indignació popular com la que s'ha generat a partir del cas Pretòria, afegida a l'anterior del cas Millet, que l'opinió pública t'acabi fent cas. Perquè, en definitiva, també, vostè sap que estem en un moment tan complicat en el qual els periodistes se'ns veu com a còmplices del poder polític, quan no com a corretja de transmissió del mateix poder polític. I també els periodistes amb tot això hem de fer la nostra reflexió, que triguem massa a fer-la, també li dic ara.